Ara fa 18 anys sortia a la llum el primer número de la revista Fer Salut i seguim de la celebració perquè arribem al número 100. ACEBA va tenir l'encert de promoure aquesta iniciativa, una iniciativa d'educació sanitària adreçada a la població de referència de cada una de les EVAs que la constituïen. Vaig tenir la sort i el privilegi i l'honor de ser el primer director de la revista Fer Salut i formar un comitè editorial de luxe. M'acompanyaven en aquest comitè editorial constituent l'Òscar Autet, de Vic, la Sílvia Arpal, de Sardenya, la Maria Josep Guinovart, de l'Alcover, i en Carles Alsina, del Poble Sec. Érem un grup que no en teníem ni idea d'això de fer revistes. Ens vam haver d'acostumar als lorem ipsums, als destacados i a tantíssimes altres coses. No en teníem ni idea, però teníem molta il·lusió i moltes ganes de treballar. Vam constituir un comitè editorial molt unit. Vam treballar molt i ens ho vam passar molt i molt bé. Voldria destacar que l'any 2003 vam rebre el Premi Jaume Aiguader a la millor iniciativa en educació sanitària per part de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears. Progressivament, a la revista es van anar incorporant la resta d'EVAs de l'associació. I és que la revista Fer Salut és una iniciativa d'èxit d'ACEBA. És una iniciativa que aglutina, que fa més ACEBA i que rep número rere número el millor dels premis, que és el reconeixement i l'agraïment dels seus lectors, dels nostres usuaris, els usuaris de cadascuna de les nostres EVAs. Bé, només desitjar molta salut a tothom i que per molts anys puguem anar fer salut entre tots. Moltíssimes gràcies a tots. Un cop superada una primera fase d'implementació de la revista Fer Salut, toca consolidar-la i la millor manera és oferint una informació de qualitat. Això farà que els usuaris la trobin atractiva, la trobin interessant i fins i tot necessària. Per aquest motiu, el comitè editorial és pluridisciplinar i inclou professionals de tots els grups de treballadors que hi ha en un centre d'atenció primària perquè cadascú aporti la seva visió, de manera que els articles siguin el més complets possibles. Treball social, odontologia, pediatria, infermeria, medicina, família, administratius, tots aporten la seva informació i tots ajuden a que l'article sigui tan complet com sigui possible. Apostem per la qualitat, i la qualitat centrada no només en com diem les coses, sinó què diem. I el que diem no se centra només en la malaltia, se centra en la promoció de la salut. Volem que el ciutadà, que l'usuari dels nostres centres s'apoderi de la seva salut i els donem eines perquè ho puguin fer. La revista Fer Salut no és només una revista per conèixer alguna malaltia, sinó sobretot per conèixer a un mateix i ajudar-se en la promoció de la salut. Jo vaig començar a la direcció de la revista el 2015 amb el gran repte de passar a un format digital. En aquell moment només fèiem un format en paper i semblava que ens tocava actualitzar-nos i durant aquests 5 anys el que hem fet és compartir el format digital amb algunes entitats que més feien el format en paper, amb un format en paper molt agradable, amb una mida molt bé i a més fa 2 anys encara vam fer un pas més enllà i comença a haver el blog Fer Salut, que permet indexar-nos en internet, permet ser molt més accessibles
i intentar ser una referència del món digital a nivell de salut en llengua catalana, que hi ha poques publicacions que s'estan fent. Clar, ningú no ens havia dit fa 5 anys, ni fa 15, ni en cap moment l'experiència que hauríem de viure en aquest 2020, de manera que en aquest moment no estem podent fer paper i tots aquests formats digitals i els butlletins que fem i intentem enviar als pacients ens han de permetre seguir mantenint la vigència i l'actualitat a la revista Fer Salut, amb les dificultats que això es comporta.